Bona nit. Ajuda a trobar feina als aturats de més de 45 anys. Aquest és el principal objectiu del projecte impulsat per Creu Roja Catalunya i la Diputació de Barcelona. La intenció és formar fins a 1 miler de persones per després poder reinserir-les al mercat laboral. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. 121 comunitats veïnals tenen problemes d'impagament degut als deutes de les entitats bancàries, uns deutes que generen greus problemes de liquidesa i convivència a les comunitats. Una sèrie de conferències a l'UPC apropa els estudiants a la realitat empresarial. Laura Sarrión ha parlat d'aspectes relacionats amb les entrevistes laborals en el cicle de la Universitat a l'Empresa. S'ha presentat el 8è cicle de teatre Escenes Locals. Fins al 22 de juny, 18 companyies amateurs oferiran espectacles per 16 escenaris de diversos barris a la ciutat. L'actualitat esportiva d'aquest dimecres ve marcada per l'adeu del mestre del billar. El terrassenc Valeria Parera ens ha deixat avui a l'edat de 72 anys. Parera, que va ser campió d'Espanya en la modalitat lliure, va ajudar a difondre aquesta disciplina més enllà de les nostres fronteres. Entre d'altres distincions, Parera va rebre la medalla d'honor de la ciutat. L'automobilisme també és protagonista avui. El pilot de Fórmula 1, Marc Gené, ha visitat aquest matí les instal·lacions de Prodis. El pilot provador de Ferrari ha repassat la seva trajectòria esportiva, s'ha mullat sobre les opcions de la seva escuderia al Mundial i fins i tot ha competit en escalèstric. Al bloc esportiu continuarem repassant les competicions del cap de setmana. El Barça s'emporta la quarta edició del torneig a la vida del Jabac en derrotar el Cornellà en la final. La Creu Roja intentarà buscar feina per a més de 1.000 persones majors de 45 anys. La intenció és ajudar un col·lectiu que en molts casos pateix una situació d'atur de llarga durada. Aquest projecte es durà a terme a 10 municipis catalans, entre ells Terrassa. La Creu Roja ofereix als majors de 45 anys la formació i l'assessorament personalitzat per trobar feina. Això es combinarà amb pràctiques a empreses que, al cap i a la fi, són les que podrien acabar inserint-los definitivament al mercat de treball. Lamentablement no podrem arribar a tothom. Intentarem, no sé si la paraula és escollir, però intentar identificar aquelles que realment tenen més necessitat. Per això som la Creu Roja i no una agència de col·locació, sinó aquelles que tenen més necessitat i més vulnerabilitat. L'objectiu és trobar com a mínim feina a 250 d'aquestes 1.000 persones. Gràcies a la col·laboració de més de 200 empreses es puguin assolir més d'un 30% d'insercions, la qual cosa suposarà la contractació de més de 250 persones en situació d'atur. El servei s'oferirà només de moment a través de les agrupacions locals de la Creu Roja, d'Osona, el Maresme, Terrassa, Sabadell, Cerdanyola, Barcelona, el Barcelonès Nord, l'Hospitalet, Vilanova i la Geltrú i Reus. Més coses. A Terrassa, molts pisos estan en mans d'entitats financeres. L'Ajuntament està detectant que això genera alguns problemes de convivència, sobretot perquè bancs i caixes acumulen impagaments a les quotes, provocant així dificultats a les comunitats de veïns. L'Ajuntament, a través del seu servei de convivència, detecta 121 comunitats amb problemes d'impagament de les quotes dels pisos, propietats de bancs i entitats financeres. Si aquests deutes es donen en edificis amb més de 2 habitatges buits, generen greus problemes de liquidesa i convivència a les comunitats de veïns. El problema de les entitats bancàries és que encara, després de tants anys, no s'han adonat que són propietaris. Ells pensen que tenen un actiu financer. I no, tenen una propietat i aquesta propietat porta uns deures, que és la conservació d'aquell pis i és les obligacions que té vers els veïns i no pagaven la comunitat. Pensa que hi havia comunitats que no podien pagar la llum ni el seguro perquè coincidia que tenien 4 pisos de 4 entitats bancàries que no pagaven la comunitat. L'Ajuntament assessora les comunitats i forma els veïns perquè puguin fer front a la gestió dels seus edificis. Els propietaris tenen l'obligació de fer-se càrrec del manteniment dels seus pisos i de les despeses que generin. El consistori creu que amb una altra actuació de les entitats financeres ara no es patiria aquesta situació.
família que li faig, no un desnonament, sinó que no pot pagar la hipoteca, li prenc la propietat, però la deixo en un lloguer social, això no hagués passat. I ara ens trobem que hem d'ajudar a cobrar les quotes de la comunitat, que els pisos que estan tancats hem d'actuar perquè tenen humitats, tenen plagues, estan fatal per dintre. Segons una estimació de l'Observatori de Comunitats de Propietaris, les entitats bancàries deuen uns 40 milions d'euros en concepte de quotes comunitàries a les comarques de Barcelona. I nou avenç tecnològic a la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. L'investigador Oriol Cusola ha patentat un producte per fabricar paper impermeable i ho ha fet a partir d'enzimes naturals, un fet que, segons els experts, pot revolucionar la indústria paperera. Oriol Cusola forma part d'un equip d'investigadors de la Universitat Politècnica que ha desenvolupat un nou producte que aïlla i permeabilitza el paper i el cartró. Aquest líquid de múltiples aplicacions en la indústria del paper, embalatge o alimentació es fa utilitzant enzims i mètodes biotecnològics de manera que és respectuós amb el medi ambient. Hem desenvolupat un producte aquós, l'hem desenvolupat a través de tractaments enzimàtics i bàsicament és un líquid que nosaltres apliquem sobre qualsevol material que base cel·lulosa. Estem parlant de papers, estem parlant de teixits de cotó, per exemple, estem parlant qualsevol material base cel·lulosa i nosaltres bàsicament hem treballat amb la propietat hidrofòbica, és a dir, de donar-li propietats al paper per desenvolupar aquesta propietat hidrofòbica, és a dir, que repeli l'aigua, en lloc d'absorbir-la, que la repeli. I nosaltres amb aquest producte estem eliminant la introducció d'aquest plàstic perquè el paper directament ja repel l'aigua de forma natural. Estem parlant de packaging alimentari, packaging per a cosmètica i també hem treballat amb una altra propietat, que no és la hidrofòbica, que és l'antioxidant, de forma que podríem desenvolupar elements de packaging que per a la conservació perllongada d'aliments. La idea no és preparar productes a la carta depenent de quina propietat tu vols donar al material cel·lulòsic, jugant amb els compostos i amb els enzims, aconseguir conferir qualsevol propietat que ens interessi pel sector que ens interessi. El futur recorregut d'aquest invent passa per l'elaboració de nous compostos a la carta segons cada tipus de material. I d'altra banda, avui s'han entregat els premis del concurs d'aprenents de fuster. El certamen organitzat pel Gremi de la Fusta vol estimular i també fomentar l'ofici tant entre els centres educatius com entre els més joves. I enguany han concursat un total de 15 alumnes. Carlos López, Francesc Cardona i Efren Carbonell són els guanyadors de la 13a edició del concurs d'aprenents organitzat pel Gremi de la Fusta. No esperava haver guanyat aquest premi, primer. La peça ha sigut una mica difícil pel que semblava. En aquesta edició hi han participat 15 alumnes de Terrassa, Sabadell, Barcelona i Banyoles. Els concursants han hagut de fer una barreta anglesa i han disposat de dues hores i del material i les eines necessàries. L'objectiu d'aquesta iniciativa és estimular les escoles d'aprenents i els propis alumnes, promocionant l'ofici entre el jovent, motivant-lo i incentivant la professionalitat. Si aquesta gent s'esforcen, estudien, treballen, fan unes pràctiques correctes, els hi serà més fàcil després quan es busqui professionals, perquè la crisi que hi ha ara jo crec que ja s'està acabant, ja estem al final. I un moment o altre ha de començar a arrencar i llavors es buscarà aquest tipus de nois, nois que han estudiat i que han fet pràctiques i que saben el que és la fusta. A mi em sembla que el valor d'aquesta jornada, el valor d'aquests premis, és d'alguna manera reforçar o fer un reconeixement al paper que juga sempre, però que en aquest moment jo crec que té un valor molt més afegit, la formació. Tots els participants han rebut un diploma per la seva participació al concurs. Els tres guanyadors, a més, han rebut un premi de 100, 60 i 30 euros per al primer, segon i tercer lloc. I nou cicle de xerrades de la universitat a l'empresa. Aquesta iniciativa arriba a la 9a edició amb l'objectiu d'apropar els estudiants a la realitat laboral que es trobaran. Avui s'ha fet la primera de les xerrades al campus de la UPC. L'entrevista de feina, l'empresa i l'aspirant. Aquesta és la primera conferència que aquest dimecres s'ha celebrat a la UPC dins el cicle de xerrades de la universitat a l'empresa. La ponència ha anat a càrrec de Laura Sarrión,
tècnica de gestió del Servei d'Universitat i Societat del Coneixement de l'Ajuntament de Terrassa. L'objectiu d'aquestes xerrades és promoure les habilitats innovadores i emprenedores entre els estudiants universitaris i apropar-los a la realitat empresarial que trobaran un cop finalitzats els seus estudis. La novena edició del cicle compta amb 6 conferències que es faran entre març i maig. La propera setmana s'impartirà una segona ponència també per Laura Sarrión en la que s'acabarà d'aprofundir en aspectes més pràctics sobre les entrevistes laborals. La xerrada serà, com totes les del cicle, a la sala de conferències de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, d'11 a 12 del matí, excepte la sessió Networking Professional i xarxes de contactes en la recerca de feina, que serà d'11 a 1 del migdia. L'Ajuntament de Terrassa i l'Escola d'Enginyeria són els encarregats d'organitzar les sessions. I com cada dia, temps ara per abordar l'actualitat esportiva. Ho fem, com és habitual, de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Què tal, Òscar? Una actualitat esportiva que doncs, avui hem de començar amb molt males notícies. Sí, la veritat és que teníem tot un bloc esportiu de bones notícies, potser no a nivell esportivament parlant, però sí que quan parlem d'un dels il·lustres de l'esport terrassenc, com és el de Valeri de Parera, que ens ha deixat avui, doncs evidentment que no agrada ni molt menys començar d'aquesta manera. Però ha estat notícia, malauradament, a la mort del que podem considerar un dels mestres del billar contemporani. Doncs Valeri Parera ens ha deixat a l'edat dels 72 anys, un esportista que va ajudar a difondre aquesta disciplina més enllà de les nostres fronteres. La seva popularitat es deu d'una banda als llibres que va publicar al voltant del coneixement del billar i sobretot per les seves intervencions nadalenques a través del programa Nadal a tres bandes de TV3. La seva vida esportiva va estar vinculada al Casino del Comerç i més tard al Billar Club Granollers. Valeri Parera va aconseguir grans fites esportives al llarg de la seva carrera professional. Entre d'altres títols, va ser campió d'Espanya en modalitat lliure, sotscampió en moltes altres ocasions i campió de Catalunya en diverses modalitats. A més, també va rebre multitud de reconeixements per part de les federacions espanyola i catalana de billar. D'altra banda, Valeri Parera va ser nomenat terrassenc de l'any el 1990 i el 2010. El 90 i el 2010 va rebre la medalla d'honor de la ciutat. L'últim comiat a Valentí Parera serà demà dijous a les 11 del matí al Sant Esperit. En moviment, les boles sempre es mouen i això. I la gent és curiós perquè la gent es pensa que aquí es necessita molta vista i molt pols. I no hi ha ni vista. Més coses. El pilot de Fórmula 1, Marc Gené, ha estat avui a Terrassa. El sabadellenc ha visitat la seu de Prodis. El pilot de Ferrari ha explicat la seva trajectòria, ha parlat del Mundial, que tot just comença d'aquí unes setmanes i fins i tot ha competit en una cursa a petita escala i d'una manera molt peculiar. El pilot de Fórmula 1, Marc Gené, ha visitat aquest dimecres el Centre Ocupacional Reina de la Pau i el Centre de Paràlisi Cerebral Ciutat de Terrassa de Prodis. S'ha pogut veure la part més humana del pilot provador de Ferrari abans de marxar la setmana vinent cap a Austràlia per posar-se al volant de l'F14T, el nou monoplaça per aquesta temporada. Per al sabadellenc arriba un Mundial més obert que mai, després de veure els problemes que han tingut el Red Bull durant la pretemporada. Sí, segur, el Mundial és més obert, amb més incògnites, perquè hi ha el tema de la fiabilitat, que no està molt clar, hi ha el tema del consum de benzina, que també és una tota una incògnita. Red Bull han tingut una pretemporada difícil, tot i que ens hem centrat més amb el nostre, amb la qual jo crec que jo porto 10 anys a la Fórmula 1 i mai he arribat a un primer gran premi amb tantes incògnites com aquest any, el qual crec que és bo per l'espectacle. Durant la visita a Prodi, Gené ha repassat la seva trajectòria esportiva com a pilot i també ha respost alguna de les preguntes que han fet els seus usuaris. Com detalls tècnics del monoplaça, quin és el seu circuit preferit, el seu pilot més carismàtic o què menja abans de les curses. El pilot de Ferrari també ha parlat del seu company d'escuderia, Fernando Alonso, així com de les futures promeses d'aquest esport, com el català Dani Juncadella. Gené, que ha assenyalat que aquest any tornarà a córrer les 24 hores de Le Mans amb Audi, ha estat raptat a una cursa a Scalestric. Ho ha fet pilotant un dels cotxes amb el nas, en igualtat de condicions que el José, l'usuari de Prodis, que ha guanyat la prova. Sí, ha sigut molt emocionat. Realment és reconfortant veure
doncs, que tot i les seves limitacions que puguin tenir, com s'espavilen i com feien preguntes de qualsevol manera, com m'han fet una carrera i me l'han guanyada de més, i a tothom li agradava molt la Fórmula 1, i la veritat és que costa poc, doncs, fer-los contents i donar una mica, crear una mica d'il·lusió. Quan veus aquests nanos, el bé que s'ho passen i el bé que s'hi troben, les preguntes que fan, això no té preu, vull dir, jo només mirant les cares de nanos ja estic satisfet, ja em dono per satisfet, vull dir, ha sigut molt maco, molt, molt, i a més té mai de dir que el Marc és una persona encantadora, molt senzilla, molt, molt propera. El pilot de Fórmula 1 ha marxat a Prodi signant el llibre del centre, així com autògrafs en samarretes i gorres que portaven els seus usuaris. El Barça s'ha emportat el quart torneig a la vida Futbol 11 organitzat pel Java, que el passat dissabte ho ha fet en derrotar 2-0 al Cornellà en la final d'un torneig molt emotiu en memòria de la figura de Manolo Guerrero. El Futbol Club Barcelona va guanyar la quarta edició del torneig a la vida Futbol 11 que la Unió de Futbol Base Java aquí Terrassa va organitzar dissabte i que portava el nom de Manolo Guerrero en memòria de l'impulsor d'aquest torneig. 10 dels millors equips de Catalunya en aquesta categoria hi van participar en els dos escenaris, el Camp de les Palmeres i el Municipal de Can Jofresa. El Barça no va tenir cap problema per arribar a la final, ja que va guanyar els 4 partits de la fase de grup sense encaixar cap gol. Segon va quedar el Cornellà, accedint així a les semifinals. En l'altra part del quadre, la igualtat va ser màxima, però finalment el Reus Deportiu va acabar primer, mentre que en segona posició va quedar el Xàbec. En les semifinals, el conjunt blaugrana va guanyar 1-0 als anfitrions, mentre que el Cornellà va accedir a la final en derrotar els Reus a la tanda de penals. La final entre Barça i Cornellà no es va decidir fins al segon temps, quan els de Marc Serra van aconseguir els dos únics gols del partit. Molt contents, primer perquè és el primer torneig que fem de Futbol 11 aquest any. Hem pogut competir amb equips d'aquí amb molt bon nivell i la veritat és que hem disfrutat molt. A més, sent un torneig que portava el nom del Manolo Guerrero, doncs un plaer poder estar aquí. Nosaltres doncs, ens omple d'orgull poder estar aquí amb record a ell i si sobre li podem dedicar la victòria, doncs encantats. Esportivament, crec que potser la millor edició esportivament pel nivell dels equips i la part emotiva, crec que com a primer any sense ell, doncs crec que ha sigut molt emotiu i crec que es mereixen tant ells, la família, que som una família molt sensata i molt bona gent, com el propi Manolo, que estic segur que ell avui hagués disfrutat i segur que ens ho agrairà. En el capítol individual, el Barça es va endur dues distincions més. Raúl Martínez es va emportar el premi al màxim golejador de la competició i Robert Navarro el de millor jugador. La distinció millor porter va recaure en Iker Mengíbar, de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. La jornada va acabar amb el president del Xàbec lliurant una samarreta commemorativa del torneig a la família de Manolo Guerrero. Continuen repassant les competicions del cap de setmana. No ha estat una bona jornada pels equips terrassencs que militen a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet. El club Natació Terrassa va perdre per 65-75 amb l'Arenys en un enfrontament entre dos equips que estaven empatats a la classificació. Com era de preveure, la igualtat va ser la tònica al llarg dels 40 minuts, tot i que els visitants van ser més resolutius en atac en el darrer quart. Tot i la derrota, la natació es manté fora dels jocs de promoció de descens al grup 1. Ara mateix els de Vicente Gómez ocupen la desena posició. Pitjor li van anar les coses als altres dos equips agarencs, al grup 2 de Copa, ja que tant Sant Pere com Esfèric van sumar una nova derrota als de Xavi Camacho, que continuen 14ens, van perdre 62-54 amb el Lluïsos de Gràcia, mentre que el conjunt de Manel Blanco, últim, va caure per 89-49 a la pista de l'Andorra B. Tampoc va ser una bona jornada a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. La Joventut Esportiva Terrassa va caure en la segona jornada de la fase per la permanència. El conjunt que dirigeix Pere Sancerni va perdre a Can Jofresa davant del GEC per 44-54. Partit amb moltes alternatives per un i altre equip, però un parcial de 0-12 en els últims minuts va acabar condemnant la GET. Amb aquesta derrota, les agarenques perden també el liderat del grup, que passa ara a mans del Draf Gramenet, el seu proper rival. La GET ocupa ara la segona posició amb un balanç de 6 victòries i 4 derrotes.
L'handbol Terrassa no llença la tovallola en el seu intent per aconseguir l'ascens de categoria. Aquest dissabte ho va tenir fàcil davant del penúltim, el Sant Fost, a qui va superar per 13 gols de diferència. Diumenge, però, examen molt més complicat a la pista del Llagostera. L'handbol Terrassa va sumar dissabte la desena victòria de la temporada, superant per 13 gols de diferència, 38-25, el penúltim classificat, el Sant Fost. Des del primer minut, el conjunt de Xavi Font va mostrar la seva superioritat a la pista, fent un gran treball defensiu que va neutralitzar per complet l'atac visitant i li va permetre sortir ràpidament al contracop. El parcial de 4-0 en els primers 5 minuts no va deixar d'augmentar a mesura que passaven els minuts, arribant-se al descans amb un favorable 21-11. L'handbol Terrassa va viure de la renda adquirida en el primer temps durant l'última mitja hora de joc. Només les accions individuals de Gallardo i Gómez, autor de 17 dels 25 gols del Sant Fost, van evitar que els visitants sortissin encara més golejats de Can Jofresa. Els agarens, sisens amb 23 punts, entren en la fase decisiva en les seves opcions per intentar l'ascens de categoria. Per apropar-se a aquest objectiu, estan obligats a guanyar diumenge a la pista del Llagostera. Doncs veurem com li va a l'handbol Terrassa a Llagostera. Òscar, d'aquí, des de la redacció d'Esports i també de Canal Terrassa Vallès i de la Ràdio Municipal, el nostre condol a la família del Valeria Parera. Doncs així és, a tota la seva família, amics i coneguts. Que vagi bé, Joan, i fins demà. Vinga, fins demà. Adéu. Avui s'ha presentat un nou cicle de les escenes locals, una oportunitat de veure teatre a espais on habitualment no es representa. Enguany, la programació inclou un total de 16 obres a càrrec de 18 companyies. La companyia 34 Passes inaugura el diumenge 16 de març el 8è cicle de teatre Escenes Locals. Ho farà amb l'obra Casa de Nines, un drama contemporani sobre la falsedat que ens envolta. Així s'ha explicat en la presentació de l'edició 2014. Des de llavors i fins al 22 de juny, 18 companyies amateurs portaran l'art dramàtic per 16 escenaris ubicats als barris de la ciutat. L'objectiu del cicle, segons el regidor de Cultura Amadeu Aguado, és descentralitzar i dinamitzar espais i equipaments on habitualment no es programa teatre. Dintre del que és descentralitzar la cultura, de fer arribar la cultura al territori, això ho portem a terme des de fa una mica més anys a través del jazz, amb el cicle del jazz a prop, ho estem fent darrerament amb la música clàssica, ho estem fent també amb arts visuals, amb el programa Barris Creatius, estem treballant també per inaugurar una nova etapa en aquest sentit en l'àmbit de la música moderna, i fa 8 anys, 8 temporades, que ho estem fent en l'àmbit del teatre. 3 companyies s'incorporen al cicle Amics de les Arts, que per primera vegada representarà una obra fora del seu local, Estèrio Rams, que porta a Antígona, el nou escenari del cicle, al casal de Montserrat, Torressana i Vilardell, on s'ha fet la presentació, i finalment Acció Teatre amb una llum entre grisos que clourà el cicle. La companyia La Retallada, que l'any passat va inaugurar el programa Els Salesians, porta la mateixa obra Jesucristo Superstar fins al teatre principal. 17 dels 18 grups són de Terrassa. La companyia Brook Brothers és l'única de fora, concretament de Barcelona. Escenes Locals és un espai de relació, col·laboració i treball en xarxa que l'any passat va atraure 3.878 espectadors, superant el 80% d'ocupació en totes les propostes. Més coses. El Carnestoltes arriba al seu final. Aquest dimarts, la Societat Coral Els Amics va acollir el Ball de Vídues, un acte per mostrar el dol després de la mort de la reina de la festa, Anita Botel. Un dol, però, que no es va respectar gaire. Els assistents van ballar de llumes amb les cançons de l'exèrcit d'Islàndia. El Ball de Vídues forma part del programa des de fa 3 anys, un cop es va recuperar després d'un temps d'absència. I avui és dimecres de cendra, un dia que marca l'inici de la Quaresma. I com és tradicional, el Mercat de la Independència ha acollit el concurs de sardines disfressades. S'han pogut veure sardines obreres, castelleres, sardines que broden estelades i fins i tot sardines paradistes del mateix mercat. I aquest vespre es posarà el punt i final al Carnestoltes d'enguany a Terrassa. El parc de Vallparadís, just davant del castell Cartoixa, acollirà l'enterrament de Sa Majestat Anita Botel. Després hi haurà una sardinada popular.
D'altra banda, Terrassa acollirà la trobada de la dona trabucaire de Catalunya. La cita és diumenge, a partir de 9:45 del matí. I entre les diferents activitats se'n destaca una cercavila on participaran més de 150 trabucaires de 10 colles catalanes. Terrassa celebrarà aquest diumenge 9 de març la 7a trobada de la dona trabucaire, en ser la ciutat designada per la Coordinadora de Trabucaires de Catalunya per acollir aquesta celebració durant el 2014. La colla dels Federins va presentar fa unes setmanes a l'alcalde els actes previstos per celebrar aquesta 7a trobada del Dia de la Dona Trabucaire. Les activitats començaran a 9:45 del matí i tindran el seu moment àlgid amb el cercavila, que es farà a partir de les 12 del migdia pels carrers del centre. A la cercavila participaran 150 trabucaires de 10 colles catalanes. També prendran part les colles de cultura popular de Terrassa. Posteriorment, a la 1 es farà una recepció a l'Ajuntament. Laia Maeso Sallarès és la pubilla trabucaire i dona uns consells molt concrets als ciutadans que vulguin seguir la cercavila davant l'impacte sonor de les galejades. Que pensin que quan ens vegin venir, com que serem moltes i estarem fent molta festa, aquella persona que l'atabali una mica perquè farem bastant revestall, que pensin agafar taps de casa d'aquests de farmàcia o fins i tot amb un tros de clínex posat a l'orella i obrir una miqueta la boca, que ni que fem cara de tonto fa que no tinguem tant de revestall a dins del cap. La trobada de la dona trabucaire de Catalunya forma part de la 50a d'activitats que es faran a la ciutat emmarcades en el Dia Internacional de les Dones. I també es permetran que facin una mica de propaganda dels nostres productes. I és que Canal Terrassa Vallès estrena avui nova temporada del Picalletres, un concurs on els protagonistes són els estudiants de tercer de l'ESO. Els alumnes de 10 instituts hauran de posar a prova el seu domini del català. En aquesta edició participaran centres de Terrassa, Rubí, Castellà o Cerdanyola, entre altres localitats. El programa està presentat per Joan Carles Fòlia i produït per Antàrtida Produccions. Aquesta edició ha estat enregistrada al Centre Cívic President Macià de Terrassa. Avui dimecres, a les 9 del vespre, podran veure el primer dels programes. I aquest dimarts, el Cinema Catalunya s'ha vestit amb catifa vermella. La botiga de roba infantil Buben, del carrer de la Rutlla, ha organitzat una desfilada de vestits de comunió. La gala ha comptat també amb la col·laboració d'altres establiments, com ara Petit Decora, Llongueres Elite, la sabateria Ferreres o la joieria Núria Castelló. L'Atrezzo ha anat a càrrec de Prat Taller, la fotografia de Miquel Llong i la il·luminació de 114 Lux. Amb aquestes imatges i amb la música de Zad, arribem al final, serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansin.